Un dia, els teus pares t'apunten a fer esport i amb una mica de sort tries quin. 3 entrenaments setmanals, recompensats dissabte al matí. La mandra es converteix en diversió i l'esforç en resultats. Allò que no vas poder escollir de petit, ara forma part de tu. Passa el temps i has de decidir si deixar l'esport o convertir-lo en un element clau de la teva vida. Aquesta setmana, a l'Això no és Mònaco, l'Àlex explicarà com l'esport s'ha convertit en una necessitat, però també en un plaer. L'esport no només és cosa de joves. Veurem com la pràctica esportiva ha acompanyat el Salvador des de que era jove fins als seus 66 anys. La ciutat ofereix diferents activitats i disposa d'espais per fomentar la pràctica esportiva que avui coneixerem. També veurem com, a banda de l'esport, existeixen hàbits del tot quotidians que, encara que no ens n'adonem, són beneficiosos per la salut. Érem 4 o 5 o 6 o 7 que ens vam apuntar a atletisme i llavors allí mateix al col·le corríem 2 cops per setmana i ja està, però ni competicions ni res, olimpiades escolars i prou. El de l'atletisme em va agradar i vaig continuar, llavors com ja vaig passar a l'institut i llavors anava als ploms. A l'institut no fèiem atletisme, però em vaig apuntar als ploms i anava allí una mica més regularment. Potser el que més em va agradar a l'atletisme és que no ho feia tothom. Tothom feia futbol, tothom feia bàsquet, atletisme érem 4 gats que ho fèiem i potser per això m'agradava. Era un esport diferent. Avui en dia ja és més una necessitat que cap altra cosa. La competició no... Competeixo poc, just la lliga, per exemple, per complir amb el club i perquè m'agrada també competir una mica cada any, però a part d'això no competeixo. Ja l'esport és necessitat. Si porto 3 dies sense entrenar o sense fer res, ja em sento malament i he de fer alguna cosa. Estem al Club Natació Reus Ploms. Avui és la jornada final de la segona divisió de la Lliga Catalana de Clubs i ens juguem l'ascens a primera divisió. Cada prova, en funció de com quedis, tens uns punts i els clubs van puntuant i pot ser que a l'última prova, que és el 110, el relleu 4%, es decideixi tot. I allí o puges o baixes. És una mica distès, tampoc ens juguem gaire i realment quan fas la teva prova te n'oblides una mica i et dediques a la teva prova. La primera prova que he fet, que és en principi la que és més meva, diguéssim, prou bé, he quedat primer, he patit bastant perquè hi havia un paio que ha corregut, no he fet molt bona marca, però bueno, com que el que compta són els punts, estic content. Metres tanques. Primer, Àlex Plaza, Reus Ploms, 1:00:26. Segon, David Amat, Lloret, 1:00:36. Tercer... A part de l'atletisme, que potser l'atletisme és el més fàcil, perquè no costa res sortir de casa qualsevol dia i anar-te'n 3/4 d'hora a córrer. M'agrada també anar en bici, el que passa és que anar en bici, doncs si no pots sortir cada dia amb la bici, llavors això. M'agrada anar en bici, m'agrada fer excursions, però bé, la bici tampoc és el fi, sinó és el mitjà per viatjar, per moure'm, per estar a la muntanya. L'objectiu no és pedalejar, l'objectiu és anar d'aquí a allí. Només sortir de Reus ja tens camins i en 10 minuts ja et plantes a la muntanya i en 1 hora pots ja estar pujant a Mussara. Si tens temps i fons pots fer el que vulguis. A part he fet alguns viatges, potser el més destacat que vaig fer va ser fa quasi 4 anys. Vaig estar a Islàndia, 32 dies, vaig fer el Tom i alguna més a Islàndia en bicicleta, tenda de campanya, i a dormir on tingués son i menjar on tingués gana. A la gent li agrada molt anar al gimnàs a posar-se guapo i mirar-se al mirall, però el que és fer esport i cansar-se em sembla que no li agrada gaire. I aquest és el problema, que la gent no s'anima a fer esport. La gent que fa esport
només per tindre un bon cos no trobo que sigui un... Bueno, ho trobo bé, però per mi no és així. La gent que ha de fer molts sacrificis per fer esport, doncs, si fer esport significa després no menjar-te un bistec o no anar-te'n un dia de tapes, doncs tampoc m'agradaria. Tampoc em sembla molt bé. Sobretot és una diversió i també m'agrada estar en forma. El que no vull, per exemple, és que un dia voler pujar una muntanya i donar-me compte de que no puc, de que em canso i no puc pujar-la. Això em frustraria molt, per tant, intento estar en forma per no sentir-me limitat en cap aspecte. L'afany de superació, mantenir-se en forma o simplement la diversió són algunes de les raons que ens porten a fer esport. Aquestes motivacions ens acostumen a arribar quan som joves i en molts casos perduren al llarg dels anys. El Salvador, de 66 anys, és tot un exemple de persistència i de força de voluntat. Va començar a anar en bicicleta de jove i encara avui continua agafant-la cada dia. A mi m'ha agradat molt sempre la bicicleta, havia provat altres tipus de, no sé, a futbol també havia jugat, però el que em va traure més és la bicicleta. Antigament, més que res, quasi era una necessitat, perquè no hi havia altres coses i llavors ens distreia molt bé anant amb la bicicleta o corrent com fos. Però vull dir, no hi havia tele, no hi havia res, llavors és una altra història, això. Els canvis que hi ha hagut són notables, de quan érem joves amb ara les possibilitats són molt més ara. Antigament anàvem amb una sabata i una espardenya. No sé, jo havia fet també en bicicleta moltes curses i anàvem amb les sabates inclús de carrer, sense anar amb les sabates adequades, i llavors això actualment no hi és. Tenen tots els medis i possibilitats per poder-ho tindre, però els hi falta molta dedicació. De les sortides que faig normalment, que l'està jubilat, em permet sortir gairebé cada dia. I hi ha dies que em faig uns 60 quilòmetres, uns dies em faig 80, altres dies en faig 30 i alguns dies surto inclús matí i tarda. Vull dir que això em manté i m'agrada. Però, no sé, sense sortir o sense funcionar no es pot anar.